positiva, i en aquest territori encara més, perquè miri, nosaltres estem convençuts que aquest territori, ho diuen les xifres, durant els anys de prosperitat econòmica fins al 2008, vàrem ser el territori que va créixer més de Catalunya, per tant ho podem exhibir amb un cert orgull fins i tot, i en canvi també reconeixem que els dos darrers hem estat un territori castigat per la crisi com han estat qualsevol altre, com tots els altres de Catalunya, no? Com qualsevol altre. I després perquè estem convençuts que aquest tornarà a ser un territori de futur. I això, explicar-ho d'aquesta manera, comporta també, ja es veu, un cert optimisme de cara a la sortida de la crisi. Penso que hem fet raonablement bé les coses, des del punt de vista d'això, del creixement econòmic, de les infraestructures, de crear les condicions, les infraestructures viàries, ferroviàries, logístiques, de l'aigua, de l'energia. No en va, aquestes darreres setmanes, quan s'ha parlat que una gran companyia xinesa podia establir-se a Catalunya, s'ha parlat de les nostres comarques, de Vila-rodona i de l'Espluga de Montblanc, i això és, independent de si al final això té èxit o no, això és perquè tothom ens reconeix que som un territori, el port i l'aeroport, que són unes infraestructures que també han crescut molt en els últims temps. El port de Tarragona començarà ja, no sé si abans de final d'any, una de les principals infraestructures que farà l'Estat a Catalunya l'any que ve, de l'ampliació d'un dels seus molls. És a dir, la campanya ha de ser positiva, tenim propostes per a aquest territori, les explicarem i pensem que podrem il·lusionar a la gent perquè oferirem seguretat i confiança en el futur després de la sortida de la crisi, que tothom diu que ja n'estem sortint. Les previsions ho diuen. No vol dir que l'atur pari de créixer. Segurament encara tindrem uns mesos que això no succeirà d'aquesta manera, però serem optimistes i parlarem en positiu, sí.